L'Observatori del Canvi Climàtic pertany a València Clima i Energia, depenent de l'Ajuntament de València. És un equipament educatiu on ensenyem el canvi climàtic, l'efecte hivernacle, les seues causes i les seues conseqüències. Tenim diferents recursos interactius i manuals per aprendre millor tota la informació que poden oferir-nos d'aquests problemes. L'Observatori de Canvi Climàtic és un equipament que està obert per a tothom, tant visites lliures, famílies, com grups que vulguin organitzar-se i vindre ací i bé visitar els nostres continguts o fer alguna de les diverses activitats que organitzem. A més, volem que l'Observatori de Canvi Climàtic siga un espai on poder passar a l'acció, que serveixi per agafar aquelles alternatives que podem desenvolupar en el nostre dia a dia, tant individualment com col·lectivament, per reduir els efectes del canvi climàtic i adaptar-nos a ell. El pròxim diumenge 23 us convidem a València Canvia pel Clima, un esdeveniment anual que es celebrarà al costat del Pont de les Flors i on l'Observatori estarà present per donar a conèixer tot allò relatiu al canvi climàtic d'una forma divertida i innovadora.